Smile and Learn. Hola, benvingut a la fruiteria Smile, on trobaràs la millor fruita del mercat. Em dic Albert Divisor. Encantat! Estic preparant caixes de fruita per enviar-les al menjador social del barri. M'ajudes? Per saber si em sobrarà alguna peça, quan posi la fruita en caixes, utilitzo el mateix truc que el meu germà Joan Divisor, els criteris de divisibilitat. Et recordo què són? Els criteris de divisibilitat ens permeten saber ràpidament si un nombre és divisible entre un altre. És a dir, si en dividir un número entre l'altre, el residu és 0. Quan un nombre és divisible entre un altre, també es diu que el número pel qual l'hem dividit és el divisor. Avui parlarem dels números divisibles entre 3 i 9. Números divisibles entre 3. Vull posar 3 taronges a cada caixa. Per saber si un número es pot dividir entre 3, hi ha un truc molt divertit. Hem de sumar totes les seves xifres. I si el resultat és divisible entre 3, el número inicial també ho és. Vegem què passa amb totes les taronges que tenim. Tenim 4.175.676 taronges per repartir. És un número molt gran, però no passa res. Anem a poc. 4 més 1 són 5. 5 més 7 són 12. 12 més 5 són 17. 17 més 6 són 23. 23 més 7 són 30. I 30 més 6 són 36. Comprovarem si el 36 és divisible entre 3. En aquest cas, en dividir 36 entre 3, el residu és 0, és a dir, 36 és divisible entre 3. Com que 36 és el resultat de sumar les xifres del nombre de taronges, si apliquem el criteri de divisibilitat del 3, significa que no ens sobrarà cap si n'enviem 3 a cada caixa. Però què passa si en sumar les xifres d'un número obtenim un resultat molt gran? Fer una divisió amb un nombre tan gran trigaria molta estona, i el que nosaltres volem és esbrinar la divisibilitat d'un número ràpidament. En aquest cas, després de sumar les xifres del número original, tornaríem a sumar les xifres del número que hem obtingut com a resultat, per obtenir així un número més petit. Si obtenim un número divisible entre 3, el número original també ho hauria de ser. Quan hem sumat les xifres del nombre de taronges, hem obtingut el número 36. Si sumem les xifres del número 36, hauríem d'aconseguir un número divisible entre 3. Provem la nostra teoria sumant-ne les xifres. 9 és un nombre molt petit, i sabem que si el dividim entre 3, el residu serà 0. El criteri de divisibilitat del 3 és molt divertit perquè podem sumar xifres tantes vegades com necessitem. Oi que és molt útil? Números divisibles entre 9. També enviarem plàtans. Són molt sants. Tenim 361.017 plàtans i en posarem 9 per caixa. Vegem si ens en sobra algun. El criteri de divisibilitat del 9 es calcula igual que el del número 3. Hem de sumar les seves xifres, dividir el resultat entre 9 i comprovar que el residu sigui 0. Vegem-ho. 3 més 6 són 9. 9 més 1 és 10. 10 més 1 és 11. I 11 més 7 són 18. Ara farem la divisió. Com que el residu és 0, 18 és divisible entre 9. I llavors el nombre de plàtans també. Això significa que no ens sobrarà cap plàtan quan els posem a les caixes. Però, igual que ens passava amb el criteri de divisibilitat del 3, potser el resultat de la suma d'aquest número que volem comprovar sigui un nombre massa gran.
Què creus que podríem fer, doncs? Exacte, faríem el mateix que abans, tornaríem a sumar les xifres. El resultat de la suma anterior és 18. Aleshores, 8 i 1 són 9. Un número sempre és divisible per si mateix, així que ja hem resolt el problema dels plàtans. Uf, m'espera una bona estona carregant caixes. Pots fer una volta mentrestant. Per què no visites la granja ecològica del meu germà Carles? Segur que t'explica alguns criteris de divisibilitat que encara no coneixes. Ens veiem aviat! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.